Joves de Ciència és un programa en el qual tu t'inscrius, respons unes preguntes, fas una entrevista personal i llavors tu escollis si participar en un projecte de recerca. El projecte de recerca de la fotosíntesi artificial és principalment en trobar la manera de fer la fotosíntesi que surti rendible i portar-la a terme. L'he escollit perquè m'agrada principalment aquest tema. Si ets escollit, te'n vas més o menys una setmana o una mica més de temps, primer aquí als Pirineus, al Montnatura dels Pirineus, a participar en aquest projecte en un edifici bioclimàtic molt guai, amb auditori i tot, molt ben preparat. Després, l'any següent, durant una setmana o més a l'estiu, te'n vas fora, segurament, a un laboratori de recerca internacional i l'altre any, l'any encara següent, també, a un centre de recerca internacional. On és aquest centre de recerca internacional? No te l'han dit encara, és el que surt en el moment. Quina és la següent pregunta? La següent pregunta és quants entràveu dintre del projecte i quants vau participar? Quants entràveu al projecte i quants hi vau participar? Van participar unes 700 persones, de les quals se van escollir 25 per cada opció, que n'hi havia 5, per tant, 125 persones per a fer l'entrevista personal i després d'aquestes 25, unes 10. 10 persones que van entrar dins de cada projecte, en total 50. Què vas sentir quan et van dir que havies estat escollit per aquest gran projecte? Com ho van dir, ja va ser una eufòria impressionant. El primer que vaig fer va ser trucar a tots els familiars, propers, òbviament. Mare, pare, avis, i ja comunicar la notícia al moment. Gerard Sala, 15 anys, has estat escollit pel programa Joves i Ciència. En què consisteix aquest programa? El programa Joves i Ciència consisteix en que tu entres, vale, i tu tens, si surts seleccionat, una setmana durant l'estiu per anar-te a investigar un tema en concret durant 3 anys. Aquest any aquí als Pirineus, l'any següent a un centre de recerca internacional i l'altre també. Vale. Quin és el tema que has escollit per poder investigar durant aquestes setmanes a camps internacionals tipus el Pirineus? El programa escollit ha estat el de la fotosíntesi artificial, sobre com la fan les plantes i com aplicar-lo fora d'un ésser viu i que surti rentable, perquè actualment no surt. Vale. Què vas sentir quan et van dir que havies estat escollit per aquest programa? Home, va ser una eufòria increïble. Directament ja va ser aquí davant del cap i va ser trucar als familiars propers i dir-los "estàs agafat, això no li passa a gaire gent". Quants éreu a la prova i quants vau passar? A la primera fase, a la inscripció, van entrar-hi més de 700 alumnes d'arreu de Catalunya. A la fase següent, després de respondre les preguntes i rebre una recomanació del tutor i del professor de Biologia, ja van agafar 25 per grup. Per tant, com hi ha 5 opcions, unes 125 persones. Després d'aquesta, l'entrevista personal, de la qual només en passaven 10 per cada grup. Per tant, en total som 50 persones que han passat entre tots. Com va ser l'entrevista personal? De què parlaven? L'entrevista personal, tot i que et deien que no, era un examen en anglès. En el meu cas va ser contacte amb els de la fotosíntesi artificial i et feien preguntes de ciència tota l'estona en anglès i les havies de respondre amb la màxima de lògica possible. Qui et va fer saber d'aquest programa? Tu ja en coneixies alguna cosa sobre això o va ser el teu tutor de ciència, si no m'equivoco, Jordi Bas, el que et va parlar d'aquest programa? Bé, de fet, no en sabia res, però una companya de la meva classe, la Mònica, s'hi va apuntar per voluntat pròpia i em va comentar que ella s'hi havia apuntat i més tard em va venir el Jordi corrents i em va dir Gerard, apunta-t'hi. No em va dir apunta-t'hi, va dir cada any participem en una cosa que gairebé mai passem. Segurament no passis, però per intentar no passa res. Jo m'hi vaig apuntar ja, confio bastant en el Jordi, i bueno, vaig mirar les opcions, era o la fotosíntesi o astrologia, o mirar els éssers vius del pantà que hi ha a prop dels Pirineus, la biomedicina i una altra que no recordo ara mateix. Jo vaig agafar la fotosíntesi perquè era el que més ganes tenia d'agafar ja. Perfecte.